Suposo que només és tancar els ulls i imaginar-te en aquest moment, no? Ja està. I d'ahir el cap en seguida comença a fer-te una melodia, a portar-te on tu vols anar. Ja tocava que a Castalla l'USA poguera tindre un bon treball compositiu i que tinguera una gravació digna. Si tu vas a buscar els mestres, aprens. David és un gran director, és molt expressiu. Em comprèn molt bé les meves línies melòdiques. Jo el buscava a ell perquè portara este projecte endavant. Sempre ha sigut una persona que l'ha recolzat, igual que a mi, en tot, i crec que ha sigut un punt d'encontre. Hasta naix, mestre, jo vull la meva música clàssica, jo vull escriure música de corda. Perfecte, l'USA. Eixe perfecte, l'USA va ser a començar tot. Ximo em va cridar a mi i va dir: Lusa, vaig a gravar un CD. I em va dir: vull una cançó, sí o sí. I ahir va eixir la cançó de la Mare Morta. Bueno, està tenint tant d'èxit que jo ja em vaig atrevir a més. Eixa confiança d'escriure d'esta manera me la va donar el meu amic Ximo Vicedo. M'identifica molt en la música que ella escriu perquè comparteix moltes coses en ella. I de fet m'ha fet moltes obres escrites per a mi. Esta és una d'elles. Lluís és el meu dimoni particular i entonces eixa bohèmia que té Lluís i eixa gràcia que té tocant la trompeta, tots els nivells que tu vulguis posar-li, tant com difícils, com fàcils, com alegres, com tristos, ell ho borda. Té una projecció també ja no d'àmbit nacional sinó internacional, no? Que moltes vegades pensen que les persones que venim de poble som només per a la regió, per al poble, i evidentment tota la música que ha fet tant de tradicional com de banda, i evidentment esta d'orquestra és un bon exemple de lo que porta ella dins. Carrer Lavellà va ser el carrer on va néixer mon pare tocava la guitarra i jo sabia que Carrer Lavellà tenia que ser en guitarra. I Jaume també és una ànima lliure, és un espíritu lliure, entonces jo sabia que anava a interpretar-la molt bé. Lusa és amiga, és del poble, va ser la meva primera professora de guitarra. Estava molt content de que m'haguera dedicat la peça, molta il·lusió de gravar-la i de que la primera volta que es toque poder-la estrenar també. Amb David era la primera vegada que treballava i m'ha sorprès molt com sap portar l'orquestra i les diferents personalitats que s'emprenyen. És la primera volta que treballa amb ell, però he estat molt a gust. A nivell de director no havia treballat i la veritat és que ha sigut un plaer. Ho tenia tot superben estudiat, planificat i ha sigut molt fàcil. Em guarde per a mi de cada un d'ells eixa intensitat de viure la música, eixa perfecció, eixa constant búsqueda d'agraïment a les notes que l'USA ha posat en la partitura. Crec que és una llàstima que no se valore més a les dones en el camp de la composició, perquè com s'ha demostrat en aquest cas, tenen moltíssim talent i nosaltres volem que això es quede latent per a sempre. I tindre un estudi de gravació aquí en el poble d'esta qualitat i tindre l'espai és una cosa fantàstica. Ja podem fer un disco, per exemple, a un molt alt nivell i això significa que la cultura en este poble i la gent que participem són gent que estudia i que es preocupa per fer les coses ben fetes. Jo soc una enamorada del meu poble. Entonces jo volia que tot el que isquera de dins del meu cap, de la batuta del mestre i de l'aire i la pulsació de tots, fora d'ací. La música i la cultura en general contribueixen a fer poble.
Tot el que ella escriu té una història. Entonces, si tu t'identifiques i es fiques, tot fluix molt millor. I en el moment s'encén la llumeneta i es diuen que estàs gravant, ja canvia tot. Jo em vaig sentir molt bé, la guitarra la sentia molt fidel. Poquet a poquet, també els músics de l'orquestra fantàstics s'han anat entrant, hem anat comunicant-nos a veure com volíem interpretar i al final jo crec que ha quedat molt bé. L'activitat dins de la gravació ha sigut intensa, però a la vegada ha sigut molt humana. Hem tingut gent que ens ha ajudat moltíssim i sobretot la nostra orquestra de la Marina Baixa que s'ha portat d'una manera espectacular. La locura de gravar un disco avui en dia És una locura. La primera impressió és que dius, m'ha clavat. Vaya món caòtic. Però eixa locura és tan bonica quan ja ho saps tot, quan ja veus tot el que has aconseguit, tot el per lo que has lluitat. La música té que ser gravada, perquè és l'únic nexe que tindrem després en el futur de poder escoltar i de poder recordar les èpoques i les persones. El CD té un futur molt esperançador perquè és la primera vegada que se grava en castellà música feta per a orquestra. Tinc l'esperança que el carrer de la Belda pugui ser una aportació al repertori de la guitarra. Jo crec que això és una llavor que tenim els intèrprets de donar a conèixer també la música que fan els compositors del nostre país. Moltes nits, molts dies, m'ho ha preguntat milions de voltes i la contestació sempre ha sigut per supost. N'hi ha que fer-ho. Acabem entonces en tot. No fem res. No creem cultura, no escrivim llibres, no pintem quadros, no fem música, no facem res. No, n'hi ha que fer-ho. N'hi ha que demostrar que saps fer-ho. L'estil castellut que anem a dur a tots els llocs del món sempre quedarà ahí. És molt interessant pensar que en un punt determinat del món un trosset de castalla està sonant.